Som la cooperativa L'Arrabal, una bona colla de gent, diverses edats, famílies i cultures. Calidoscòpica com la vida. El que volem és construir un cohabitatge aquí, al vell mig del barri vell de Manresa. Per cuidar-nos, per conviure. I també per relacionar-nos d'una manera diferent amb l'economia, el veïnatge i la ciutat. I ho farem canviant els paradigmes econòmic. La vivenda és un bé comú i ha de ser social. I no especulativa. Ambiental. El sosteniment de la nostra vivenda no ha de ser car per al planeta. que també és un bé comú. A l'Arrabal tindrem plaques fotovoltaiques. Foto vol dir la llum, voltaica refereix a l'electricitat. Fan electricitat gràcies a la llum del sol. Tenen cel·les que contenen materials com el silici, que reacciona a la llum i allibera electrons creant electricitat. La instal·lació necessita 4 components. Les plaques, l'inventor, que és l'encàrregat de convertir l'electricitat inestable en l'electricitat estable. Estructura i fixació. Les plaques s'han de fixar tenint en compte la inclinació i l'orientació. I per acabar, l'equip de mesura, que permet mesurar l'energia que produeixes. El que volem és posar unes plaques similars a aquestes allà al sostre de l'Arrabal perquè totes les coses que fem a casa el dia a dia les podem fer a través de l'energia que captem del sol. Què? Molt bé, molt bé. Per què? Perquè una altra forma de viure és